Atenció, aquest segueix només una recopilació de consells i idees obtingudes de forma gratuïta i o amb permisos d'altres youtubers. Es pot donar el cas que més d'un 50% dels consells no siguin creatius o d'utilitat per al lector. Així doncs, espero que la guia us sigui d'utilitat. Hola, benvinguts a tots en aquest vídeo tutorial de personalització del vostre canal o consells pel canal de YouTube. El tutorial està dividit en tres parts. La primera part és la personalització. Us explicaríem les seccions, els fons d'imatges i textos variats. Després aniria, la segona part parlaria sobre els vídeos, com gravar-los, editar-los i a l'hora de penjar el vídeo, què s'ha de fer. I l'última part seria la part de la publicitat, per compartir els vostres canals per Facebook, Twitter i altres xarxes socials i alguns consells generals per dirigir-vos cap una miqueta al canal. Espero que us serveixi d'utilitat i podeu ara clicar quina secció voleu i el vídeo ja us adelantarà o us portarà a la pròxima secció. Així que si veieu només una part no m'enfadaré. Hola, benvinguts a tots a la secció de personalització del vostre canal de YouTube. Partirem a partir de que ja teniu el canal de YouTube fet, o sigui que teòricament l'hauríeu de tindre en blanc, o bueno, tindre alguna imatge per aquí, i com veieu, pues aquí per editar la vostra imatge, que això ja ho sabreu, és la mateixa icona que teniu a Google Plus, per la compte de Gmail, si és que la teniu. Després aquí tenim, per editar els enllaços, que són els enllaços aquests d'aquí, que com veieu, pues, bueno, primer de tot aquí teniu per la descripció del canal, aquí podeu ficar el que vulgueu vosaltres, la gent ho llegirà i tot això, i aquí teniu els enllaços personalitzats, que són els enllaços que estan aquí, que llavors aquí pues, col·loqueu, si voleu afegir més, afegim un, Google Plus, Facebook, Twitter, DeviantArt, WordPress, Pinterest, Instagram, aquí teniu pues, molts, bastants xarxes socials on podeu fer el vostre contacte, però com que no m'interessa, fora. Aquí teniu una única secció, només podeu tenir una, que són els vostres canals preferits o els que voleu compartir amb la resta de subscriptors, que llavors es col·locaran aquí. I aquesta secció d'aquí, que és automàtica, que si vols la pots activar o si no, la desactives. Ara, si la desactives, la gent no, quan estigui al teu canal no veurà aquesta part d'aquí. A mi la veritat no em molesta, així que la deixo. Bueno, continuem. Tornem al canal. Tornem ara a editar el disseny del canal. Això seria per afegir la foto de fons, la foto gran que veieu aquí dalt, que com veieu, et demanen de 2560 per 1440, o sigui supergran, i un mínim de... i un màxim de 2 megabytes, que llavors tranquils perquè... no, això no, aviam, a galeria, no, aquí, per exemple, anirem aquí i no, és un l'olla, aviam, aquí. Jo, per exemple, agafaria aquesta, que és la que em deixa agafar, i com veieu, així, actual, si ara ho deixés, es veuria així, a la televisió, mòbil i escriptori. Jo us ajustaré. Tot això d'aquí, que ho veieu amb una mica de color blanc, no sortirà al canal, almenys el de l'ordinador, que almenys a mi és el que m'interessa. Pots augmentar, pots tirar enrere, tot això, però només es veurà la part que té color, aquesta part d'aquí. Així que, com no feu un disseny guapo de la imatge, doncs us sortirà mig tallat i això no queda bé, la veritat. Aviam, això aquí fora. Jo, com veieu aquí, em va costar bastant poder acabar de fer perquè quedés bé i quedés tot centrat i bé. I bueno, doncs és una miqueta complicat, jo vaig estar penjant i despenjant les fotos. Així que si ho tardeu molt, tranquils. I bueno, pues continuem. Aquí és el tràiler del canal. Aquí pots ficar un vídeo aleatori perquè la gent vegi com ets, o una presentació de tu mateix parlant o dient gràcies per estar al canal.
O com jo, que he ficat aquí un dels vídeos que, un dels últims vídeos que vaig fer. Pots anar canviant, pots deixar un per sempre. Això ja és opció de vosaltres. Després, a les seccions o llistes de canals, pues aquí, com veieu, tinc aquí una secció on el contingut són els vídeos recents. Puc canviar vídeos que m'han agradat, puc canviar a una llista de reproducció, que de la meva llista de reproducció hi has d'introduir la URL, o, per exemple, a canals. I llavors aquí pues, has d'afegir canals. Introduixes el nom d'usuari o la seva URL. I quan els afegeixes t'anirien sortint aquí. Però, com que no m'interessa, no, cancel·lar. I em tornen un altre cop. Jo tinc aquí els vídeos recents i diferents llistes de reproduccions. I aquí ho veus a tot, pues, el canal d'amics, que el vaig canviant de tant en quant, així que aneu mirant que potser us sortireu vosaltres. Què més? Ah, sí. Llistes de reproduccions. Aquí tenim les llistes de reproduccions que tens, o grups de vídeos que t'interessen. Està molt bé perquè pots mantindre el canal net i tot ordenat. I bueno, ara passarem a ensenyar-vos com es fa una llista de reproducció. I aviam una cosa, aquí, gestió de vídeos. Llistes de reproduccions. I aquí teniu tots els... Això un altre cop. Llavors pues, farem afegir llista de reproducció nova. Títol. Exemple. Hola, que malament, quina falta. Bueno, pues... No, que té una enya. Hola. Podem ficar que sigui públic o no. Llavors aquí pues, afegirem. Descripció. Hola Caracola. Això és una prova. Vale. Així. I pues ara afegim vídeo de la URL, o sigui, agafarem els vídeos que tenim i afegirem bla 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 bla, bla i anirem afegint els vídeos. I per després ficar-los en el vostre canal, al principi del canal, pues ja sabeu com crear una secció. I com que no vull fer cap canal, aviam... Sí, ja ho sé, aviam, editar la llista de reproducció i aquí borrar. Sí, suprimeix-la. Bueno, què més? Aviam. Val, pues tornar un altre cop a la pàgina principal del canal, pues veureu que aquí teniu per subscriptor. Bueno, primer de tot, ara ho teniu mostrat com a públic normal. Si voleu veure com es veu, tu ara per exemple et desconnectes i tornes a entrar en el teu canal sense ser... Ups! Alto! Això és el que veuria ara actualment si ara mateix vosaltres donar el vídeo anéssiu al meu canal i no estiguéssiu subscrits. Veuríeu això concretament. Veieu que està bé, queda bé, pues tornem un altre cop a lo normal. I ja està, ara està pues, per poder-lo controlar tu. Bueno, tornem. Aquí serien... Això és els anàlisis de Google o canal de YouTube, on veus per aquí pues, els minuts de visualitzacions, ingressos, subscriptors, els vídeos més vistos, la major puntuació... Això crec que quan acabeu de començar no ho teniu perquè no teniu cap subscriptor. A mesura que aneu pujant de subscriptors, YouTube us va desbloquejant noves seccions per editar i coses d'aquestes. Guanys estimats, això si tens connectat la compte Google AdWords, que és, has de demanar una sol·licitud, i YouTube si li sembla bé te l'activa i si no, pues no te l'activa.
Aquí ja, bueno, no ho he explicat, però aquí teniu totes les totes les seccions per de configuració, no us ensenyaré totes perquè és un, hi ha algunes que són molt, bueno, no us serviran de gaire, però també vull que vosaltres aneu investigant. Aquí, per exemple, teniu les funcions de les comptes, si teniu la compte en bon estat, com veieu jo no la tinc en bon estat, em van tocar una mica de la cresta per penjar una música que no tenia els drets, ja ho tinc tot arreglat, però la multa ja està feta. Les multes no acostumen a sobrepassar dels 6 mesos, i com per exemple, si ara això ho tingués verd, pues jo podria penjar vídeos més llargs, o sigui, més de 15 minuts. Anotacions externes per notificacions o alguna cosa, conforme tu has penjat un vídeo. I subscriptors de pagament, crec que aquesta és per majors de 10.000 subscriptors. O sigui que, vamos, ja podeu estar assentats. I aviam, programació en vídeo. Això, no em deixa fer-ho. Bueno, és igual, jo les vaig fer. Aquí a la programació en vídeo el que podeu fer és, per exemple, quan, bueno, no és d'aquesta secció, però quan pengeu un vídeo, que podeu col·locar etiquetes predefinides, bueno, seria com una configuració predefinida del canal, per exemple, que vols que tingui, pues, tantes etiquetes, per exemple, en el meu cas, etiqueta Astrocat, etiqueta Minecraft, etiqueta Gamer.cat o Gaming.cat. Pues jo ficaria aquestes i quan pengés un vídeo automàticament ja em sortiria aquestes etiquetes. O si vull tindrà que tingui l'opció d'obtenció d'ingressos automàticament, o que se m'afegeixi a una secció automàticament, o que formi part de les seccions de YouTube de... No vull millorar el rendiment. O a la secció de visualització de YouTube, que per exemple són si el vídeo és d'entreteniment, si el vídeo és de cotxe, si el vídeo és d'esport i coses així. I aviam, taula de control, anem a fer una última repassada si no hi ha res estrany. No, pues, tornem al canal. I bueno, pues, fins aquí la part de personalització. Potser em deixo alguna cosa, però no us preocupeu perquè YouTube és fàcil de controlar, o sigui que en una setmaneta o menys teniu el vostre canal ja preparat i només heu d'anar penjant vídeos. Pues ens veiem a la pròxima secció i adeu!